Nosaltres des de fa doncs, uns 15 anys en aquest hospital, en l'Hospital Clínic, en el Servei d'Hematologia, disposem d'una unitat domiciliària i ens hem especialitzat en el tractament de malalts trasplantats de moll de l'os i en malalts que pateixen una leucèmia aguda. Doncs, aprofitant la nostra experiència, volem millorar el que és el suport dels pacients i volem ampliar la seva assistència domiciliària les 24 hores del dia. De tal manera que el pacient, quan tingui una complicació, doncs, en lloc d'anar al servei d'urgències de l'hospital, doncs, pugui venir a un lloc on els especialistes de la malaltia i tot l'equip sanitari doncs, estarà molt assabentat de la seva situació i podrem continuar la seva assistència les 24 hores.